Situació nova en la seva rutilant temporada d'èxits. Per primera vegada es troba en un compromís i respongué amb l'heroica de les remuntades. I en esta situació, Castalia va demostrar que està rendida al seu equip. Els d'Oltra, a més, saberen traure forces de la debilitat d'un 0-2 advers, d'un arbitratge calamitós que el feu anar a remolc des de l'inici. I tot amb un jugador menys per l'expulsió, també esperpèntica, de Julián Palacios al minut 20 de la primera part. A Castelló tot el món sap que en qualsevol moment pot arribar la primera derrota. Però després del que passa divendres, els orellús comencen a pensar que tal vegada els 9 anys a segona divisió B es veuran recompensats enguany amb una trajectòria idíl·lica. La passada de frenada d'Oliva davant l'ex de l'Onda Collantes fou significativa del que havia de patir divendres el Castelló. Bernabé García, el col·legiat murcià, no va veure penal en esta caiguda de Juanjo, però sí en esta de Xavi Moles per l'entrada de Pepe Mora. Estava a prop, però no va existir. Edu Adular transformava la pena màxima, la tercera que al Castelló li xiulen a Castalia. En una jugada intrascendent en el mig del camp, Palacios protesta una decisió de l'àrbitre, que sense dubtar l'expulsa. Dos grogues en un mateix minut i més problemes per als d'Oltra. El Palamós amb espais va tindre opcions d'ampliar l'avantatge. Xavi Molas en dos ocasions i Gonzalo Sueiro sol davant Oliva no van marcar. Oltra va fer entrar Paco Mije per Chito, perquè Collantes havia trobat espais en el forat que havia deixat Palacios. El canvi aparentment més defensiu ordenar els blanquinegres. Abans, al minut 39, Sotero s'inventa esta volea per batre Oliva. Amb 0-2, un home menys un mal arbitratge, el Castelló afronta la segona part amb ànims de Gràcia i Salilla a ser en l'avís. Joan Navarro substituï un Grisabel i poc després Quero aconseguir retallar distàncies amb este gran llançament. El Castelló estava llançat, ben dirigit anímicament pels 8.000 espectadors que s'acostaren a Castalia. Al minut 33 de la represa, Juanjo en acció individual feu el 2-2. Els d'Oltra, a pesar del cansament, buscaren la victòria, però el marcador ja no es va moure. L'Espanyol B comença el partit